480, software de gestió empresarial, va néixer fa 45 anys sota el nom de Camat com una empresa familiar proveïdora de solucions tecnològiques. Ens hem especialitzat en oferir a les pimes l'ERP de Microsoft amb l'objectiu d'optimitzar els seus processos de negoci. Des del 2020 formem part de la tecnològica 480, motivats en poder cobrir qualsevol necessitat tecnològica dels nostres clients i comptant actualment amb un equip de 200 persones. Destaquem per ser Gold Partner de Microsoft des de fa gairebé 20 anys. A més, durant la nostra trajectòria hem dissenyat solucions sectorials per a indústria textil i distribució majorista i som experts en implantar Business Central per a qualsevol sector. Des de 480, l'objectiu és fidelitzar els nostres clients, aportant solucions que augmentin la productivitat i l'eficiència del seu negoci, innovant contínuament per guiar-los en el seu camí cap a la transformació digital.